no serem moguts. S'empara el sindicat, no serem moguts. S'empara el sindicat, no serem moguts igual que el pi. A prop. Hola, Immaculada. Hola, què tal? Com estàs? Com anem? Ostres, quin soroll. Sí. No es pot passejar tranquil·la per enlloc. És veritat. Sembla que tothom s'hagi tornat boig. Sí, sí, ara vinc de la Rambla i he tingut de marxar perquè estava fatal, fatal, sí? Fatal. Estava ple de socials, saps? Com sempre. Hi havia aquell tio del bigotet, com es diu aquell tio? El Valverde. Exactament, el Valverde. Sí, i ha marxat perquè fatal, aquell tio em té clissat en a mi, saps? T'has fitxat? Bueno, fitxat em sembla que no, però em sembla que tinc el telèfon interceptat, sí, saps? Wow. Perquè és que cada vegada que el despenjo sento com una mena de tiiiit... Que no m'agrada gens. No m'agrada. Seiem? Ah, vale, sí, seiem. Doncs a mi aquesta nit em carrega. Ah, sí? Per què? Jo què sé. A mi aquestes històries dels petardos, la coca, el xampany, les piuletes... Ja. No em semblen res més que xorrades. Bueno, clar, clar. Vaja, que això s'ho ha inventat el sistema perquè tothom consumeixi bueno, més. Naturalment, clar que sí. El capdavall no és res més que una alienació. Te'n dones bueno, compte? Això ho has d'analitzar des de la perspectiva del mercantilisme infantilista de l'Adorno, no? Ah. Sí, aquí passa una cosa que està molt clara. Diríem, quan un sistema s'estructura sobre una base teòrica de plataformes històriques que es van concatenant entre si, diríem, interrelacionant-se respecte a les forces de producció... No, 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 no em miris amb aquesta cara, que ja sé que dit així pot sonar una mica revisionista. Sí, no? Espera't una mica. Mira, si a dins del revisionisme introduïm un element de progrés, no?, que dinamitzi, diríem, la missió històrica... Sí, és diferent, eh? És diferent. Aleshores no ha estat revisionista, sí, sí. Eh? No sé si estaràs d'acord amb mi. Estic absolutament d'acord amb tu, Roger. Collonat. És més, jo hi afegiria que per mi no fa falta que sigui la nit de Sant Joan o la de Santa Filomena ah, no, per passar-m'ho bé. Clar que no. El que fa falta és organitzar-se. Sí, senyora, sí, senyora. Un cop tens clar sí, el que vols fer, t'organitzes i ja està, no? Clar. Un sopar, una farra... Sí, una assemblea, ah, un seminari... Exacte, exacte. Sí. Ara... Perquè avui toca. Apa, tothom a cop de pito, apa, cap a la verbena. Sí, doncs sí. No, senyor, no em dóna la gana. Ja, ja, ja. Mira, ja, ja. Roger, jo ho tinc molt clar. Sí. Jo aquesta nit no vaig de verbena per principi, és que no em dóna la gana, no, ho sento, no. És que m'adhereixo, però és que m'adhereixo sí? Plenament sí? A la teva proposta, plenament, que no? Bé. Si és que és veritat, home, si és que... Això és el que... Això és com no sé què et diria jo, com la hipocresia lúdica institucionalitzada, clar, no? Clar. Sí, amb això passa com amb el tacte, eh? Sí, en realitat, què és el tacte? El tacte és, simplement és un llenguatge, no? Sí, diríem, jo a través del tacte, o sigui, què faig? O sigui, en realitat estic emetent un missatge, no el McLuhan, això, eh? I aleshores hosti, ara no sé què t'anava a dir. No sé. M'ha fugit el cap, t'ho juro. Però t'has un vestit molt maco, eh? Ah, t'agrada? Sí, moltíssim, encantat. Doncs és d'Eivissa. Ah, no, és índio? Bé, la roba és índia, però està comprat a Eivissa. Hosti, m'encanta la roba índia, sí? T'ho juro, m'encanta, de veritat. Eh? Si pogués, ho tindria tot índio. Ah, sí? Tot, és que m'encanta, de veritat. Que bé. Doncs no et preocupis, ja et portaré una túnica d'Eivissa. A veure si és veritat. Sí, home, jo hi vaig molt sovint. Ah, sí, eh? Sí. Ah, no sé, ja. Quan em ve la depre o em sento angoixada. Sí. Per Setmana Santa, l'estiu, Nadal, així, ja, no? Ja, ja. Doncs, sí. Sí, sí, agafo el barco i tu cap a Eivissa. Hosti, que bé, no? Sí, allà respira un ambient de llibertat tan ferm. Sí? Allà la gent no et mira. Si vas vestida rara pel carrer, ni res, no? Sí, normal. Fantàstic. Com a Amsterdam, a Londres, no ah, sé. Ah, bueno, ja ho conec, sí, ja ho conec. Ho coneixes, sí. No? Clar. Allà em busco i em trobo a mi mateixa. Hosti. Fins i tot ens banyem en pilotes. Què dius, que què? Que ens banyem en pilotes. Hosti, això... Això és que és... És la praxis, eh? Que sí? Però clarament, eh? Esclar. Si és que aquí és una merda, una merda, això és una merda. Això tu agafa qualsevol nivell, diríem, de comunicació, qualsevol cosa que et vingui al cap, no sé, què sé jo, cony, per posar-te un exemple, doncs què et diria, el sexe, per exemple, eh? O sigui, el sexe, diríem, hauria de ser una relació completament transparent, no? I en canvi et trobes que, en realitat,
tu has analitzat la burgesia, diríem, com... No cal que vagis gaire lluny, eh? Mira, aquest tema surt a casa meva a l'hora de dinar, a taula, no? Els meus pares és que es posen d'un violent. Home, clar. No ho tenen gens clar. Es defensen. Els meus germans, que són més joves, és que es posen... Mira, saps què dic? En canvi, jo el que penso no és que la gent com tu o com jo... Ho tenim molt més clar. Jo crec que sí, eh? Jo crec que ho tenim com més assumit, eh? Això és curiós, perquè això connecta realment molt bé amb el que jo et volia proposar aquesta nit, no? O sigui, jo... Bé, o sigui... Jo t'he telefonat per una raó molt concreta, no? Bueno, a part de perquè tenia ganes de veure't, no? Però, o sigui, jo, bé, penso que des de fa ja un temps que tu i jo, no sé, d'alguna manera es pot dir que estem com en una postura com a molt propera, no? O sigui, potser encara hi ha alguna cosa que ens separa, no? Però, bàsicament, estem molt a prop. I aleshores, jo havia estat pensant que poder de cara a un futur, tu i jo, el que podríem intentar seria... Bueno, lliurement, eh? O sigui, si vols, eh? No sé, d'una manera com més sistemàtica, no? I com més organitzada, saps? Doncs intentar entre els dos, no sé, vaja, organitzar un moviment de masses. Què et sembla? Ara m'has agafat una mica de sobte, no? Em pensava... No. És que això és una cosa, diríem, que has de fer com un anàlisi crític, diríem, i t'ho has de plantejar. No, ara no ho tinc clar. Teòricament, no sé, tens foc? No sé, espera que ho miro. Doncs això et dic, no? Fes com una, no sé, una reflexió, un que procés... No ho trobo, espera't, aguanta'm un moment, això no ho trobo. Sí. A veure què llegeixes. Hosti, collonot, eh? Sembla bé? Sí. Hosti, molt bé, molt bé, molt bé. Mira, ostres. Gràcies. Doncs això que et deia, guardem això. Què passa, què passa, què passa? Hi ha el social, allà. A on? A la paperera. No passis nerviosa. Calla. Tu dissimula, anem. Nena, no, és un social, és un borratxo. Hosti, quin susto que m'acabes de cardar amb el social. Ostres, és un borratxo d'aquí del barri, si el tinc vist. Ostres, però com és que n'hi ha tants aquesta nit? De borratxos? És la nit de Sant Joan. Aquesta és la nit, diria, arquetípica de l'alcohol, no? O sigui, és la nit, això està estudiadíssim des d'un punt de vista... Mira, jo això no ho entenc. Que hi hagin tants alcohòlics avui pel carrer, perquè Sant Joan, perquè toques, una situació que em deprimeix molt, em depassa, jo no, amb això no sé què... Immaculada, Immaculada, això no, pensa que això és un problema en el fons sociolingüístic, eh? Això ho ha analitzat molt a fons Jugenderberger. No coneixes el llibre aquell, El síndrome de Jugenderberger? Sí, home, sí. És collonot, eh? Sí, és aquell llibre. Sí, home, és aquell que té les tapes platejades i que hi ha una Gioconda dins un bidet. Exactament. No l'he llegit, però les tapes sí. Fa un anàlisi tan lúcid el tio, és que realment això connecta bastant bé amb el que jo et volia plantejar ara mateix, no? I és que jo havia pensat que podríem anar a casa del Tchaikovsky, no? Ah, anem, sí. I és que ell té l'obra completa de Jugenderberger, inclús tot el que està prohibit, no? I com ho ha trobat, això? Bueno, em sembla que l'hi van portar a França. I aleshores jo el que pensava era que allí ja podíem començar com a subratllar, no? I a fer com una mica d'anàlisi teòric, no? Bé, saps què passa? Que jo tenia una proposta a fer-te. Ah, bueno, digues. Què et sembla si ens passem un moment per enginyers? Per enginyers, a què fer? Hi ha una verbena. Ara? Bé, nosaltres no ballaríem ni res, ens ho miraríem de lluny, analitzaríem la situació, no? Bueno, jo és que la veritat no em ve molt de gust, eh? És que a més estarà ple de socials. És veritat, no hi havia pensat en això. Jo pensava que si anàvem a casa del Tchaikovsky, no sé, allà podríem començar, diríem, a preparar plataformes teòriques, esclar, no? Perquè sí. Ell les plataformes... Ves al tanto, que hi ha d'aquí. Sí, és que aquesta nit, tanto, sí. Escolta'm... Doncs ell les plataformes teòriques ja les té instal·lades directament a la seva habitació. Sí? Aleshores... Hi ha un detall que a mi em sembla bastant important, que és que aquesta nit els seus pares no hi són, saps? Aleshores, d'alguna manera, podríem començar a aproximar postures, m'entens? I els seus pares, si tornen, què? Perquè em sembla que és una cosa bastant important.